Senyor Puigferrer, com anem? Bona nit i bona hora. Bona nit. Comença el paper de la seva vida? Home, jo no crec que sigui un paper, O sigui, en tot cas serà un paper molt llarg, perquè 4 anys de paper... 4 anys de paper, no hi ha ofertes d'aquestes, No. En el món del cinema, la televisió, el teatre... Algunes sèries duren més, inclús, No sé si Cuéntame dura 12 anys, no? 12 temporades. Sí. Encara hi ha papers més llargs. Encara hi ha papers llargs. Sí. Es veu a la política només per 4 anys? Home, jo crec que sí. Potser 8, no ho crec, però més no crec. I 4 també? Els aguantarà 4, segur? Jo crec que Vostè sí, s'ha compromès a aguantar 4. Sí. Es va comprometre quan ho va anunciar. Ara que ja porta uns quants dies movent-se per dins... No, home, jo crec que 4 segur, perquè si tens l'acte de regidor crec que és un compromís de 4 anys, no? No pots dir a la meitat que te'n vas. Ui, n'hi ha que se'n van al cap de poc temps, Jo crec que no. Garzón va deixar de jutge, va entrar a la política, Sí. va guanyar les eleccions amb els socialistes i al cap d'un temps, en no ser ministre, va optar per deixar-ho tot. Anem a suposar que jo duraré 4. Suposem. S'hi veu? Jo m'hi veig, home, ha sigut una oferta molt sobtada, perquè jo ho vaig saber fa pràcticament un parell de mesos, m'ho vaig estar pensant durant un mes, vaig consultar a la meva família i aleshores vaig decidir que sí, perquè penso que és un moment molt important, no? I que el compromís crec que també és un reclam per molta gent, potser, no? Jo crec que... Aquí volia anar a parar, perquè hi ha la part positiva, òbviament, que és dir, escolti, sí i em comprometo. La part, no diré que negativa, però la part que vostè deu haver de contemplar és, bé, el dia que això s'acabi, podré tornar amb normalitat a la feina d'abans? No. Perquè aquest és un país, en aquest sentit, peculiar, No, és evident que no. O sigui, no hi haurà normalitat posterior. No hi haurà, això, ja ho tinc claríssim, això, Aleshores vol dir que tornaré, doncs, jo crec que podré fer teatre a Catalunya, podré fer coses aquí, espero, desitjo que s'entengui que hagi canviat la situació i aleshores possiblement potser pugui fer també teatre al resta d'Espanya. Dona per acabat ara la seva carrera a Espanya tal com estan les coses. Jo crec que és possible, no crec que hagi acabat, crec que és possible, però vull dir-te, la possibilitat s'ha de comptar, no? I per tant aquesta possibilitat vostè la contempla abans de dir sí. Sí, exacte. I què l'empeny a dir sí malgrat aquesta possibilitat? Doncs m'empeny perquè crec que és una oportunitat que se'm presenta, crec que el meu compromís pot fer que molta gent doni també un pas, crec que estem en un moment històric molt important, crec que es necessita que la gent faci aquest pas i jo el faig personalment. A més, crec que ja estic dins d'un àmbit que conec d'alguna manera, que és el terreny de la cultura, i tampoc em desvinculo de la meva feina, no? Perquè la meva feina sempre es pot reprendre una altra vegada, no? Responsabilitat en l'àmbit cultural. Per fer què o per resoldre què que fins ara no es fa bé, segons vostè? No. O sigui, nosaltres no entrem com a redentors de les coses, És a dir, nosaltres proposem i volem gestionar-ho. O sigui, no és... A mi m'agrada molt l'esquerra per moltes raons. És a dir, jo soc una persona independent que, com la gent sap, vinc del món del socialisme i si vols afinant més del món del Maragall, i crec que en un moment determinat entenc que el federalisme no és una via possible, sinó que està condenada, com moltíssima altra gent, mig milió de persones aproximadament, decidim des de fa 2, 3, 4 anys que aquesta via està morta, i aleshores jo crec que Esquerra aplega a tota aquesta gent, és molt clara i molt definida, el nom ho indica tot, Esquerra Republicana de Catalunya, i a més transparent i amb 84 anys d'existència sense corrupció, i també hi ha la CUP, per entendre'ns, no? I aleshores, en aquest sentit, penso que és el partit o la formació exacta que jo hi seria, no? I a sobre m'ho proposen, aleshores penso que és un regal caigut del cel i la gestió que em preguntava vostè la intentarem fer el millor possible, lògicament. No intentarem arreglar el món, sinó fer-ho millor. I a més, si Barcelona arriba a ser la capital de l'Estat que volem nosaltres i aviat, doncs s'ha de començar a fer un llibre blanc de com volem que sigui la cultura amb el concurs de la gent més capacitada que tenim al costat. Esquerra i Convergència avui han arribat a un principi d'acord per al full de ruta. Un principi d'acord a partir del qual, doncs, teòricament, a les eleccions del 27 de setembre inclourien els mateixos punts sobre el que s'entén com a full de ruta. I un d'aquests punts seria que si guanyés la majoria independentista al Parlament de Catalunya es durarien un any i mig per declarar, per entendre'ns, la independència. Combrega amb això? Sí, per proclamar-la.
per declarar-la ja es faria, diguéssim, el dia següent de les eleccions. Sí, no, és que són dues coses diferents, no? La declaració, després el procés i després la proclamació de la nova Constitució s'hauria redactat, etc. Si estic d'acord, absolutament. Per això estic en aquest moment de segon de... Per què és normal que un federalista es faci independentista, ja que reclamava l'herència Maragall? Perquè Maragall, diguéssim, no el partit, el PSOE, crec que ell, a part de que el PSOE, diguéssim, té estatuts federals i tot això, no recollia una vertebració de l'estat federal. Jo crec que és una cosa de Maragall. Maragall proposava vertebrar l'estat espanyol com a estat federal. Si la resta de l'estat no vol reformar aquest estat, és impossible de fer-lo. I els números, com sap vostè, no surten. O sigui, les dues terceres parts del Parlament que hi ha actualment i el que hi haurà, pel que sembla, no volen reformar la Constitució, i menys en el punt de l'autodeterminació possible. I una federació d'estats vol dir que els estats són independents per federar-se després. I ja si es nega que un estat pugui ser independent dintre d'una federació, vol dir que el federalisme està mort. Perquè vostè no creu que la irrupció possible, potencial de Podemos a nivell de l'Estat canviï les coses? Abans deia que Esquerra Republicana de Catalunya es defineix en el seu nomenclàtor, el nom ja. Podemos encara no sé si és d'esquerres o de dretes, no sé si és republicana o no, no sé si és nacional o no és nacional, o sigui, no ho sabem. No ho sabem. I com no ho sabem, ells s'han pronunciat ja directament que l'autodeterminació no la contemplarien mai. I la reforma de l'Estat ja ho veurem. És a dir, que d'alguna manera són uns reformistes i hi ha altres opcions que són més rupturistes. És a dir, hi ha gent que vol crear un estat nou, no vol reformar el que hi ha, perquè veu que és impossible reformar-lo. Jo crec que aquest pensament és un pensament que tenia possiblement un 15-20% de la població i que des de fa 3 o 4 anys ha anat creixent d'una manera molt ostensible fins a arribar al que nosaltres creiem que pot ser una majoria absoluta. Suposo que des de segons quins àmbits independentistes, no dic necessàriament d'esquerra independentistes, tenint en compte la declaració que vostè fa del federalista reconvertit, no? S'hi podria aplicar Desenganyat, podríem dir, eh? Sí, desenganyat? Molt bé, i després, doncs més a favor meu, no? Més a favor meu pel que et diré ara. Aquella màxima de la paràbola evangèlica del fill pròdig, que acaba dient: hi haurà més alegria a la casa del pare per un pecador penedit que per 99 justos. Vostè és el pecador penedit. No, perquè o sigui, federalista... I arriba i triomfa. No, federalista no és pecador, és una persona que creu que un estat pot ser d'una altra manera. El desengany ve quan veus que no hi ha la possibilitat de canviar-lo. I aleshores optes per la línia directa i que creiem, a més, que no solament serà bo per Catalunya, sinó pel resta d'Espanya. O sigui, el resta d'Espanya necessita un revulsiu especial. Hi ha coses pendents que no es fan, com les reformes agràries o el que sigui, o la reforma de l'Estat que no es fa, i s'haurà de fer. Hi haurà més nassos que fer-la. I crec que serà bo. Nosaltres no som antiespanyols, que això és una cosa que ha quedat molt clara. Entre període i període d'efervescència independentista, la imatge que acaba donant l'independentisme és una mica una imatge esfilagarrassada, no? És a dir, quan no bull, quan el sidral no bull, aleshores tot queda així com apesarat i vols dir que ens en sortirem i torna a sortir gairebé aquell ambient culer típic, no?, de tribuna, no ho sé, vols dir? Com es pot combatre això? Jo crec que això és una impressió que pot tenir vostè. Jo aquesta impressió no la tinc, Jo tinc una impressió que la gent, quan se la cita puntualment per un aconteixement, respon immediatament i d'una manera massiva i enorme i exemplar. El que passa que no es pot estar tot el dia de gresca. Molt bé, doncs quan no estem de gresca, què passa? Doncs passa que diguéssim, és com un riu que ja està arribant a la desembocadura, que va lent però té molta inèrcia, que diem en física. Té molta inèrcia, té molta potència. I ara estem arribant a aquest punt. No estem torrencials, sinó estem amb la inèrcia de la desembocadura. Aquest punt, pel que fa a vostè, passa per les eleccions municipals. Número 2 de la llista d'Esquerra Republicana, com a independent, fent ticket, com dirien els americans, amb el Fred Bosch, que, d'altra banda, també és independent. La llista d'Esquerra Republicana a Barcelona està encapçalada per 2 independents. És una cosa sense precedents, a més, això, I un escriptor i un actor, no? Són 2 professions que semblaria que no són del món de la política, no? Per què això és bo
i quins riscos comporta, perquè sabem de les tendències fratricides dels partits polítics, sobretot el joc que fan amb els independents, que els van a buscar ràpidament per posar-los a la llista i a partir del dia que hi estan asseguts en el seu escó, els pobres independents han de mirar sempre amb el retrovisor perquè no saben mai qui els hi clavarà la ganivetada. Bueno, en parlarem, si vol, al llarg d'aquests 4 anys, però jo tinc tota la intuïció de que això està molt bé. Jo m'agrada molt com parlen, per exemple, perquè Oriol Junqueras també era independent en el seu moment, no? Historiador. I jo m'agrada molt perquè quan ells parlen, per exemple, que són persones cultes i molt educades, generalment mai parlen malament dels altres partits, sinó parlen bé d'ells, no? I això m'agrada molt, a mi com a independent, per entendre's, no? I crec que va formant, diguéssim, aquest conjunt de gent que anirà aplegant-se al redador del pal de paller que pot ser Esquerra Republicana, perquè ocupa aquest lloc central que seria el centre-esquerra de Catalunya, que, com sap vostè, és majoritari, encara que ara estigui esmicolat, perquè voluntàriament l'esquerra s'ha esmicolat. Nosaltres creiem que des del poder. Però vull dir-te, quedar esmicolada i Esquerra Republicana i la CUP poden ser la part sobiranista que aplegui a tota la gent de classe mitjana i treballadora. En el supòsit que Esquerra Republicana guanyés les eleccions o en el supòsit que el seu vot fos decisiu per conformar govern i, per tant, vostès haguessin d'assumir responsabilitats de govern, vostè passaria a tenir responsabilitat sobre l'àmbit de la cultura. L'àmbit de la cultura a la ciutat de Barcelona, que és una ciutat amb les seves peculiaritats i on el debat sobre si la cultura oscil·lava massa sobre el món històricament, nacionalista, o sobre el món castellanoparlant, nacionalista català o castellanoparlant, vostè ho sap perquè ho ha viscut i ho ha patit, ha de trobar el seu punt d'equilibri, no? Sí. Què s'ha plantejat fer? Home, hem de tenir moltes converses, les que calgui. I els 100 dies aquells famosos, però sí que tinc una idea de... Perdó, faig el parèntesi i tutejo. Juanjo, ja ho saps, el que calgui. Tanco parèntesi. Doncs mira, jo crec que primer de tot entenc que la cultura no solament és un bé de consum, sinó que és una de les 4 potes de l'estat de benestar, és a dir, igual que són les altres 3, l'educació, el sistema sanitari, les pensions i la cultura. Aleshores, per exemple, avui estàvem a uns barris de Barcelona, a la Verneda i tot això, i et dones compte que un gran districte de 100.000 habitants no té cap teatre, no té cap lloc per practicar la cultura, no? És a dir, hi ha una cultura... Que vol dir Sant Martí. Sí. Hi ha una cultura de base, per exemple, o sigui, la formació. El ministre Wert està traient la música, està traient coses. Jo sóc fill de que tenia una assignatura que es deia expressió dramàtica, per exemple, no? I aleshores això estan traient de les escoles, això no pot ser. Una. Segona, la societat civil, abans, vostè sap, a la República, doncs tots els teatres, els gremis tenien un teatre, un esbart... La gent ha de practicar la cultura com practica l'esport. O sigui, l'esport s'ensenya al col·legi, es practica els caps de setmana o els dies la gent individualment o a llocs, després hi ha uns professionals, després hi ha una excel·lència. Doncs la cultura exactament igual. Els professionals han de tenir la seva xarxa i l'excel·lència vol dir exportar la nostra cultura en totes les llengües que dominem. I aquí vaig al final. O sigui, no solament el català, sinó el castellà, i segurament l'anglès com a tercer idioma oficial i el francès i l'italià, perquè hi ha molta gent que parla francès i italià a Barcelona i altres idiomes, no? I aleshores tot això és la cultura d'aquesta ciutat. S'ha de dotar a la ciutat d'aquests espais que la gent pugui, si toques la trompeta, doncs no la pots tocar a casa teva en un lloc de 80 metres quadrats a Sant Martí de Provençals. Has de tenir un lloc de l'Ajuntament que tu puguis anar a practicar el teu esport cultural, en quant esport vol dir això, esplai, no? Aquest punt em sembla molt interessant perquè de vegades, sobretot les persones més receloses d'Esquerra Republicana i de l'independentisme, ho relacionen amb un món tancat, amb un món de cultureta, com s'havia dit en el seu moment, no? I no amb aquesta mirada cosmopolita que vostè planteja. Però si ens hi fixem, Oriol Junqueras parla molts idiomes, entre ells italià perfecte, a part dels de català i castellà. Alfred Bosch parla anglès perfecte, i a casa seva parla amb els seus fills també, i això ho he vist. És a dir, tots som trilingües, o molts són trilingües, i la ciutat és multilingüe. Aleshores, això no ho podem desaprofitar. No ho podem desaprofitar. El que passa que també hem d'expandir la nostra cultura, la que està fabricada aquí. És a dir, podem fer una obra d'autor català boníssima, com és La Pols, per exemple, la podem fer en català, com es fa, i es pot exportar en castellà
i en anglès, i en francès i en italià, perquè la gent vegi què produïm aquí. De la mateixa manera que nosaltres veiem teatre italià aquí, no? Doncs hem d'exportar això, i això, aquest nivell d'excel·lència el tenim a l'esport, a la música, a la dansa, ho tenim a tot. I ho hem de tenir a tot arreu. Quina dificultat tenim? Home, tenim moltes dificultats, però tenim molt poca dotació econòmica, però la capitalitat multiplicaria molt, no? Tenim llenguatge mut, que és una de les coses molt importants que volia afegir dintre del que seria la cultura, és que crec que la cultura també ha d'incloure la ciència i el pensament. És a dir, com a complement de la cultura mateixa. La ciència és un llenguatge universal. Barcelona necessita ser una capital de la ciència, i ho pot ser perfectament. I és un llenguatge universal com la música. I aleshores tindrem dificultats, haurem de traduir tot el que és escrit, no? I haurem de parlar a tot el que són arts escèniques, no? Però hem de tenir un sobreesforç com tenen els holandesos, els finlandesos, els danesos i els països petits. Última pregunta. Vostè, òbviament, es vol veure regidor de l'alcalde Bosch, però en el supòsit que no fos així, de qui té més opcions de ser regidor? De l'alcalde Trias o de l'alcaldessa Colau? Bé, m'agrada perquè m'ha fet la pregunta d'una altra manera, no? Home, jo crec que, ho dic sincerament, i així ho vaig dir en una entrevista a Punt d'Avui, em penso que era, que jo crec que la disjuntiva Colau-Trias és imposada pels dos, no? Jo no crec que sigui així, és a dir, les enquestes en aquest moment els donen com a majoritaris, segurament, ja veurem què diran d'aquí 15 dies i d'aquí 20 dies i d'aquí un mes. Però en tot cas, jo atenc intuïtivament una altra cosa. L'espai gran de l'electorat està en el centre esquerra i l'esquerra. I és aquí on es decidirà. I és aquest espai que tendirà ponts a les bandes, a més. I aleshores el que passa és que aquest espai està destruït voluntàriament, s'ha de recomposar. Nosaltres esperem recomposar-ho i contem amb que la gent estarà desperta per veure-ho. Juanjo Puigcorbé, moltes gràcies per venir. Com que hi ha moltes coses a parlar, sempre que vulgui, per descomptat. Molt bé, moltes gràcies. Ànim i molta sort. Gràcies.